quan pegues la frenada és... Si fas una frenada tan bèstia, avisa al de darrere, no senti que estàs frenant molt a tope. Hòstia, no ho sabia, això, tio. Bueno, sí, no sé si fa molt. Dic, ara fluixem i... M'he tancat una mica tard perquè hi havia el Civic. Sí, ja ho he vist. Hi ha bon rotllo aquí amb la gent, amb los piquis així, o hi ha algú que... En teoria, si el coneixes, sí que te l'ajuda molt, si no, no... Depèn de molt de com sigui cadascú, saps? Tampoc li pots ara començar a ficar el morro perquè amb aquest, si no, ja enganxa, saps? Sí, sí. El què? Que no freno mai bé. Ah. Hòstia, no, guarda, noi? Aquest abans està de la tanda dels altres Abarth, o què?
orientando siempre. Colga del micro. Hòstia, del micro també ha passat al